umbilicales s'explica com calcular la longitud de la circunferència i l'àrea d'un polígon regular. Primer hem de saber el radi de la circunferència, que és 5,72, i multiplicar-ho per nombre pi. A ver, 5,72 y ahora multipliquem per 17. I sempre hi ha que posar la unitat de mesura. En aquest cas seria centímetres. Ara calcularem l'àrea d'un polígon regular. Primer tinc que saber l'apotema i el que mereix tot el perímetre. I multiplicar-ho i després dividir-lo entre 2. Posem l'apotema. El perímetre dividit entre 2. ¿Vale? ¿Te dona? El total te dona el 21. 21. No, espera, perdó, que ho he fet jo mal. Vale. El perímetre són 6 per... Perdó. I el perímetre dona 17,7. Hi ha que multiplicar 48 per 17,16 i després dividir-lo entre 2. I que dona 42. Encara no ho he dit entre 2. I dona 21,2784. I sempre he de posar la unitat de mesura i conèixer l'àrea elevat a 2. Molt bé, molt bé.